Hola, benvinguts i benvingudes a la presentació del nou nivell A2. Jo soc la Marta Antola, responsable de comunicació i de màrqueting, i de part de tota l'editorial volem agrair-vos la vostra assistència a aquesta presentació. Abans de començar amb la mateixa, us explico uns aspectes més aviat tècnics pel bon ús de la plataforma. En primer lloc, us demanem que, sisplau, tanqueu els micròfons perquè d'aquesta forma podrem escoltar-ho tot molt millor. I també una altra cosa que us he dit pel correu és que és important que us hagueu connectat amb el vostre nom i cognom. Això és perquè serà l'única manera de saber que heu assistit en aquesta presentació i poder-vos fer arribar el que és el document de la presentació en si i més informació sobre el material. Si no ho heu fet, ho podeu fer aquí ara amb mi, i si us hi fixeu a sota la pantalla hi ha un botó que hi posa participants, i en fer clic us desplegarà un llistat a la part dreta de la pantalla amb tots els usuaris que estem avui aquí. Heu de col·locar el cursor sobre el nom del vostre usuari i us apareixerà un botó que hi posa més. Feu clic aquí i tindreu l'opció de renombrar-vos. Així que mentre acabo d'explicar dues cosetes més, si voleu anar-ho fent. I l'altra coseta és que al final de tot el que farem és un torn de preguntes i us animem a deixar tots els vostres dubtes, les preguntes o comentaris en el xat del Zoom. Teniu també el botó a sota de la pantalla. I ara sí que explicat això, passo a presentar-vos molt breument a les dues ponents que tenim avui aquí amb nosaltres. I per una banda hi tenim a la Maria Roig, que és coautora i representant del grup d'autors del nivell A2, que els autors són l'Inés Guerrero, l'Antoni Mercadal, Margaret Rovira i la mateixa Maria Roig. I ella ens donarà la primera part de la presentació, en la qual s'exposarà el marc del projecte, del material. I a la segona part hi tenim a l'Helena Ordeig, que és l'editora de tot el projecte del nivell A2 i que ens explicarà amb més detall el que són els materials que el configuren. I ja sí que, sense més dilació, ja dono pas a la Maria perquè comenci la presentació. Gràcies, Marta. Bon dia a tothom. Com bé us ha dit la Marta, soc la Maria i us parlo en representació dels meus companys amb qui fa bastants mesos ens vam embrancar en aquest projecte. Ja fa més de 10 anys, Castellnou ens va proposar a la Inés, la Margaret, el Toni i a mi si podíem fer uns manuals per als nivells bàsics. En aquell moment vam dir que sí i llavors va començar l'aventura. I 10 anys després, quan ens ho van tornar a demanar, doncs vam tornar a dir que sí. Per tant, ens vam enfrontar a aquest nou repte. La diferència és que ara ens demanaven un manual de l'A2 sencer, o sigui, un material amb els continguts del bàsic 1, bàsic 2, bàsic 3, i això és el que avui us presentem. Els continguts del material responen als criteris del nivell A2, del marc comú europeu de referència, així com el programa de la Secretaria de Política Lingüística de la Generalitat de Catalunya i del Govern de les Illes Balears i del currículum de l'àmbit lingüístic de l'ESO per a la formació d'adults. Amb això vull dir que serveix per un ventall molt ampli de persones adultes, de fet, per totes aquelles persones que vulguin assolir el nivell A2. I a qui ens adrecem? Doncs als usuaris del nivell bàsic de català. Aquest nivell, segons el marc europeu comú de referència, és el segon, ja que el primer és l'inicial o la1. Per tant, les persones que cursin aquest nivell, quan l'acabin, han de ser capaces de comprendre tant oralment com llegint frases i expressions utilitzades habitualment i relacionades amb temes d'importància immediata. També han de poder comunicar-se en situacions senzilles i habituals que exigeixin un intercanvi simple i directe d'informació sobre temes familiars i habituals i han de poder descriure de manera senzilla aspectes de la seva experiència o bagatge personal, aspectes de l'entorn immediat i assumptes relacionats amb necessitats immediates. És per això que en aquest material hi trobareu exercicis per treballar totes les habilitats, comprensions lectores i orals, exercicis de gramàtica i lèxic i exercicis per parlar, i a més, amb maneres molt diverses de fer-los. Ara us explicaré de manera resumida què podeu trobar en aquest material i després l'Helena, que és l'editora, ja us ho explicarà més a bastament i fins i tot en podreu veure un petit tastet. El material consta del llibre de l'alumne, d'una guia didàctica per al professorat, d'un dossier d'activitats,
complementàries i de les transcripcions de totes les locucions. Com ja us he dit, el llibre és un material de l'A2, per tant, el llibre de l'alumne està format per 3 mòduls, del bàsic 1, del bàsic 2 i del bàsic 3, i cada un d'ells té 10 unitats. La unitat final de cada mòdul, que és més curta que la resta, és un resum dels continguts treballats. I l'última unitat de tot, la 30, té activitats molt semblants a les que els estudiants es podran trobar a les proves que el Consorci fa per obtenir el certificat del nivell A2. Hem cregut molt important posar aquest tipus d'exercicis perquè quan una persona s'enfronti a l'examen oficial hi trobi ja una tipologia d'exercicis que ha practicat i que coneix. A més, al final del llibre hi ha un apèndix gramatical per poder trobar fàcilment tot allò que cal estudiar. Les locucions i vídeos es podran descarregar des de la pàgina web. I per tal d'ajudar una mica el professorat, a banda del llibre de l'alumne, hi ha, com ja us he comentat abans, la guia didàctica per al professorat amb orientacions sobre com fer les activitats i el solucionari de totes elles. També les transcripcions de totes les comprensions orals i un dossier d'activitats complementàries. De fet, hem triat només 4 activitats per cada tema i aquestes activitats són encarades a aprofundir en els temes més complexos com poden ser temes verbals, de lèxic, algun aspecte de morfosintaxi. I bé, en aquest cas, en rebre l'encàrrec per fer un manual sencer del nivell A2, vam començar a pensar de quina manera es podrien presentar els continguts. Després de pensar bastant, vam decidir crear uns personatges que al llarg de totes les unitats acompanyaran l'estudiant i li proposaran situacions comunicatives diverses i a la vegada versemblants. I al final del curs, la Joana, el Víctor, la Cira, el Salvador, la Dora, el Pol, la Lia i el Miguel seran ja com un membre més de la família. Hem triat aquests personatges i els hem donat vida pròpia per fer més fàcil la connexió amb el món que vivim. Ells tenen vides com les nostres, diversos tipus de famílies, relació amb la tecnologia i utilitzen per relacionar-se totes les formes possibles que ens podem trobar actualment. Esperem que gràcies a ells els estudiants entrin en contacte amb el català i el puguin fer servir a la seva vida. I per acabar la meva part de presentació, només em queda dir-vos que estem molt satisfets amb el resultat final d'aquesta obra. Creiem que hem fet un bon material, tant per l'alumnat com per a docents, i la Inés, la Margareta, el Toni i jo hem fet les activitats, però sense la gran feina de l'Helena, que ha estat l'editora, aquest manual no tindria tan bon aspecte com el que té. Per tant, abans de donar-li pas, perquè us faci la seva part d'explicació, volem agrair a l'Helena la feina feta i el respecte que ha tingut amb tot el material que li hem lliurat. Gràcies, i ara sí que us deixo ja amb l'Helena, que és l'editora d'aquest material. Hola a tothom. Ara m'hauríeu d'estar sentint i veient, suposo. Primer de tot, moltes gràcies a la Maria i a la resta dels autors. Jo soc l'Helena Ordeig i, com han dit, soc l'editora que ha treballat tot aquest any en aquest projecte, però també cal dir que és una feina totalment col·lectiva, en què no només hi han participat els autors i jo, sinó que hi ha participat moltes persones amb perfils molt diferents i ha quedat un material digne de presentar avui, espero. Us compartiré la presentació. Ara l'hauríeu d'estar veient. Es veu perfectament. Perfecte. Doncs, en tot cas, jo començaré parlant una mica sobre el model lingüístic que hem fet servir, és a dir, els criteris que hem fet servir en relació amb la llengua en el llibre. Llavors, el que volem que quedi molt clar en aquest sentit és que és un model de llengua totalment orientat a l'alumnat al qual ens adrecem i, per tant, és un model de llengua totalment orientat al nivell del curs.
És per això que la varietat lingüística utilitzada és l'estàndard. Aquí a la presentació hem enganxat un fragment del que em diu el llibre d'estil de la Universitat Pompeu Fabra, però en tot cas, com tots sabem, l'estàndard és un instrument de comunicació neutre que ens permet cohesionar la llengua. Llavors, el que sí que faré és entrar una miqueta en els diferents aspectes del model de llengua i començaré per la pronunciació i fonètica. Llavors, en les pàgines inicials del llibre, hi ha 2 pàgines dedicades a fer una introducció de la llengua catalana. Llavors, ens donen diverses dades en relació amb el català i, en concret, hi ha un mapa i una explicació de tota la diversitat dialectal i de tots els territoris de parla catalana. A part d'això, com ha dit la Maria, hi ha 8 personatges que fan de fil conductor de l'obra. Llavors, els enregistraments, i quan parlem d'enregistraments són totes les pistes de so necessàries per completar les activitats de comprensió oral, doncs la majoria d'aquests enregistraments simulen les veus d'aquests personatges i, per tant, fan servir un llenguatge molt entenedor i molt clar i totalment adaptat al nivell de l'alumnat i al nivell del curs. A part d'això, també hi ha alguns enregistraments que simulen programes de ràdio, podcast, notícies, entre d'altres coses. Aquests enregistraments els ha gravat un estudi de locució, una empresa amb molts anys d'experiència i, per tant, les veus que fan servir, els actors tenen una dicció molt treballada i, com deien, totalment adaptada al nivell de l'alumnat. I llavors, també al llarg del llibre, tot i que és el nivell bàsic, com indica el títol, hi ha diverses activitats de fonètica per introduir l'alumnat des de ben aviat a temes relativament complexos, podríem dir, o tan propis del català, com poden ser les vocals neutres, les elisions, entre altres coses, perquè creiem que és bàsic que siguin habilitats que es vagin adquirint des de bon començament. Llavors, per tancar el tema de la pronunciació i la fonètica, dic que tant al llarg del llibre com en la guia didàctica es donen diverses orientacions de l'estil escolta com ho diu el teu professor, imita la manera de dir-ho del teu professor o professora, perquè, diguéssim que es dona llibertat al professorat i, de fet, se'l convida a donar pautes més concretes en relació amb la fonètica segons el territori en què s'estigui fent servir el manual. Llavors, passem al tema del registre. Tenint sempre en compte l'alumnat al qual ens dirigim, en el llibre hi evitem formes més aviat cultes o molt formals i fem servir més aviat un llenguatge que s'emmarca en la semiformalitat i en algunes ocasions fins i tot en la col·loquialitat, que són les 2 paraules que hem volgut destacar aquí a la presentació. Llavors, l'objectiu, com veureu amb els personatges i amb tot plegat, és que a l'aula es reprodueixin situacions reals o que podrien ser reals per l'alumnat. I per això s'han evitat construccions que la normativa considera pròpies dels registres molt formals o podríem dir fins i tot pròpies de contextos gairebé institucionals. Llavors, això no vol dir que no s'ensenyi als alumnes a parlar de vostè o a conjugar formes verbals de cortesia. Al contrari, se'ls ensenya a fer-ho i se'ls explica les situacions en què és habitual, però sí que optem per construccions més habituals dels registres informals i ens allunyem de contextos més especialitzats i literaris, tenint en compte l'alumnat a qui ens adrecem. Llavors, passo molt breument amb l'ortografia i la gramàtica, només per dir que el llibre està totalment adaptat a la nova normativa, no tan nova ja, però en tot cas a la nova normativa de l'Institut d'Estudis Catalans, tant pel que fa a gramàtica com a ortografia. Per què diem tant gramàtica com ortografia? Perquè no només és un tema d'ortografia, és a dir, no només ens adaptem a les noves normes en relació amb accents, prefixos, guionets i aquestes coses, sinó que també al llarg del llibre es fan servir construccions o estructures gramaticals
que abans la normativa no admetia i que ara, en canvi, la nova GIEC admet com a vàlides. I en resum, per tancar el tema aquest del criteri lingüístic i del model de llengua, aquí hem intentat englobar una mica l'objectiu del llibre en relació amb la llengua, que és que l'alumnat aprengui fàcilment els rudiments de la llengua catalana i a desenvolupar converses amb certa fluïdesa a nivell bàsic, gràcies al fet que se li presenta una llengua entenedora pròpia dels registres semiformals i col·loquials i amb la qual el mateix alumne veu com, perdoneu que se'm talla aquí, veu com es poden reproduir totes aquelles situacions comunicatives que viuen la seva realitat quotidiana. Llavors, passo a l'última part de la presentació i em penso que la més llarga, però bé, que són els materials. Llavors, la Maria ja ha explicat de què consta tot el material, per tant, hi passo una mica de puntetes, però els 4 materials bàsics són el llibre de l'alumne, la guia didàctica i el solucionari, les transcripcions dels enregistraments i el dossier d'activitats complementàries. El que sí que jo faré és compartir-vos algunes pàgines en PDF perquè pugueu veure cada material més gràficament. D'acord. Comencem amb el llibre de l'alumne, que al cap i a la fi és, podríem dir, el material més important de tota l'obra. L'estructura del llibre, que també l'ha explicat la Maria, per tant, hi passo breument, són les pàgines, hi ha unes pàgines inicials amb diferent informació, després hi ha 3 mòduls de 10 unitats cada un i al final de tot del llibre hi ha un annex gramatical. Llavors, en el cos en si del llibre, és a dir, en aquests 3 mòduls, l'última unitat de cada mòdul és un resum del que s'ha après de la unitat 1 a la 9 i l'última unitat del llibre, de tot el llibre, es diu Preparat per a la prova i és un simulacre d'examen oficial. Llavors, no sé si veieu el meu ratolí, però això és una foto de la coberta i ara us passaré a compartir unes pàgines de l'interior del llibre. Ara l'hauríeu d'estar veient, si no em feu senyals de fum o alguna cosa. Perfecte. D'acord, doncs aquestes són les pàgines inicials del llibre, que crec que val la pena que ens hi aturem una mica, perquè donen diversa informació. Aquesta primera pàgina és una presentació dels autors. La pàgina següent és l'índex, que podeu veure l'estructura que havíem comentat, és a dir, els 3 blocs de 10 unitats i més o menys cada bloc són unes 100 pàgines aproximadament. Llavors, la pàgina següent són els personatges, que la Maria ja els ha presentat i n'ha dit els noms i tot plegat. Llavors, són 8 persones que viuen a Catalunya, ja sigui perquè hi han nascut o perquè en algun moment de la seva vida hi han vingut a viure. Llavors, són persones amb perfils, bagatges i gustos molt diferents i això ens dona molt de joc per col·locar-los en situacions diverses. I són situacions que al llarg del llibre van evolucionant. Per posar un exemple, la Lia, per exemple, al principi de tot viu en un pis compartit i en una altra unitat o en un altre bloc se'ns diu que busca una habitació perquè necessita més espai per col·locar la seva taula de feina, de treball, perquè ha trobat una feina o el que sigui. Llavors, la idea és que aquests 8 personatges permetin als alumnes, si no sentir-s'hi identificats, que potser sí, com a mínim situar-se en els contextos en què es troben aquestes persones. Llavors, no vull deixar enrere els personatges sense fer esment de la feina fantàstica que ha fet en Joan Pejoan, que és l'il·lustrador, que gairebé deu haver somiat amb aquests personatges perquè porta molt de temps treballant-hi, però han quedat realment
persones gairebé molt interessants. D'acord, aquestes dues pàgines, dic dues perquè és aquesta i la següent, són molt importants perquè són l'estructura del material i ens expliquen com funciona el manual. Llavors, no m'aturaré en cada apartat, però en alguns sí que m'hi pararé. Llavors, aquí, per exemple, ens explica com comença cada unitat. Com veiem, és senzill, el número de la unitat i el títol. Llavors, cada unitat comença amb una imatge que és a pàgina completa i un text breu que contextualitza la situació comunicativa, no només de la imatge, sinó al voltant de la qual gira tota la unitat. No em paro en el tipus d'activitats perquè després us ho ensenyo a pàgina completa, però sí que m'interessa explicar-vos com acaba cada unitat. Com veieu, no sé si es veu gaire, però sempre hi ha una activitat final que té un disseny una mica diferent i solen ser activitats de tipus global que o bé engloben diferents dels continguts que s'han treballat a la unitat o bé activen la gamificació o altres coses. Però en tot cas són activitats que podríem dir que són diferents a la resta d'activitats. I llavors, això també ho hem comentat, l'última unitat de cada bloc és una unitat de repàs dels continguts que s'han treballat de la unitat 1 a la 9. En aquest cas, per exemple, el títol ja ens indica que és una unitat de repàs. Llavors, a la segona part de l'estructura, aquestes dues pàgines ens van molt bé per explicar com es tracta la teoria al llarg del llibre, els continguts teòrics. Llavors, aquest primer rectangle, podríem dir, és un apunt de teoria. Sempre tenen aquest fons com una mica groguenc i bàsicament el que fan és introduir un tema, un apunt gramatical o ortogràfic, però bàsicament gairebé sempre és gramatical, que ens permet o que necessitem per resoldre les diferents activitats que s'estan fent en aquell moment o que es faran a partir d'ara. Llavors, també hi ha aquesta rodoneta que veieu aquí d'un groc més intens, és una crida que remet a l'annex gramatical. Llavors, en aquest cas, per exemple, diu vés a la pàgina 318 per aprendre a conjugar el pretèrit perfet. Llavors, si l'alumne va a la pàgina 318, es troba... Ai, ara me l'he saltat. Es troba en aquesta pàgina sobre els verbs regulars i aquí té la informació sobre com conjugar el pretèrit perfet d'indicatiu. Llavors, aquestes crides no només són amb els apunts de teoria, sinó que són al llarg del llibre en general, a vegades amb activitats també, però en resum el que fan és dirigir o adreçar l'alumnat, a la pàgina de l'apèndix de teoria que li donarà la informació que necessita per o completar l'activitat o ampliar coneixements o el que sigui. I per acabar amb aquestes pàgines d'estructura, tenim aquí la iconografia, que és molt senzilla, o almenys aquest era l'objectiu, que fos molt senzill perquè s'entengués molt bé, que inclou unes icones de les activitats que es treballen en cada activitat, que són de parlar, llegir, escoltar, escriure o pronunciar, les accions a fer, que són diferents d'aquestes habilitats, que són estudiar, practicar o jugar, i llavors les maneres de fer-les, que són en parelles o en grups petits. No hi ha icona d'individual, perquè ho vam fer per no carregar el llibre i perquè entenem que si una activitat no es fa en parelles o no es fa en grups, doncs és individual. D'acord, doncs les dues pàgines següents, també són les dues últimes d'aquest grup de pàgines inicials, són les que hem comentat abans que fan una introducció de la llengua catalana. Llavors aquí trobem un mapa de les comarques de Catalunya,
un mapa de les llengües romàniques, i amb tota la informació, evidentment, que ho acompanya, i un mapa de les varietats dialectals, que és el que també hem comentat abans. Llavors, aquí baix hi ha unes quantes dades més interessants en relació amb el català i la tecnologia, per exemple, o altres coses. D'acord. Aquí, a la pàgina següent, ja entrem en el llibre en si, en el bloc 1, unitat 1. Com hem dit abans, cada unitat comença amb una imatge a pàgina completa i aquí baix hi ha un petit text que contextualitza la situació tant de la imatge com de tota la unitat. Llavors, passo a ensenyar-vos algunes activitats molt concretes perquè veieu, per posar en pràctica, diguéssim, el que hem explicat de les icones i tot plegat. En aquest cas tenim l'activitat 1, que com veieu és una activitat de comprensió oral, que per això hi ha la icona de l'altaveu, i escrita, és a dir, hem d'escoltar i escriure. Llavors, aquesta activitat ens va molt bé per explicar-vos com funcionen les activitats de comprensió oral. Com veieu, al costat de la icona de l'altaveu hi ha un numeret, i aquest numeret és el número de la pista de so que el professorat s'ha de descarregar del web per poder completar l'activitat. I en aquest cas és molt senzill perquè és bloc 1, activitat 1, és la primera pista de so, però en tot cas és molt senzill perquè és aquesta numeració i ja està. I aquesta numeració també va en relació amb les transcripcions que després us ensenyaré així per sobre. Llavors, si passem a la pàgina següent, veiem que hi ha una activitat d'expressió oral, com veiem amb la icona de les bafarades. I llavors tenim l'activitat 3, que també ens serveix per ensenyar-vos el que us comentàvem de les crides. Doncs en aquesta activitat, per exemple, l'alumnat ha de lletrejar els noms i els cognoms. Doncs en aquest cas, la crida que els diu és aneu a la pàgina 311 per conèixer l'alfabet i poder dur a terme aquesta activitat. D'acord, això serien alguns exemples d'activitats, perquè veieu com està format el llibre. M'agradaria ensenyar-vos el canvi de bloc. El que passa és que aquí, en mode pantalla completa, no em deixa anar en una pàgina concreta, per tant, ho salto així, espero no manejar-vos gaire. Però el segon bloc comença a la pàgina 110, ja hi arribo. D'acord. Aquí, com veiem, comença el segon bloc. Ho veiem perquè, bàsicament, comença la numeració un altre cop a 1 i, a més, canvia de color. És a dir, el primer bloc és blau, aquest segon bloc és aquest color així magenta i el tercer bloc, que ara hi aniré, és de color verd. I bé, evidentment també ho sabem perquè a la capçalera s'indica el bloc de què es tracta. Veieu que hi ha molta il·lustració molt boniques al llarg de tot el llibre. I en tot cas, ara salto al bloc 3, que és la pàgina 208. Que, com veieu, és d'aquest color verd, com havíem dit. I ara passo directament a l'annex gramatical, perquè el veieu també una mica per sobre. Comença la pàgina 310. Com veieu, és el que us havíem dit, que cada bloc és d'unes 100 pàgines aproximadament. 98, 102, però vaja. D'acord, doncs aquí comença l'annex gramatical. Aquí tenim l'índex, que com veiem és força complet. I a partir de la pàgina següent ja comencen els continguts. Tenim l'alfabet, algunes remarques fonètiques i a partir d'aquí ja els continguts gramaticals en si, com els articles i els determinants, el nom i l'adjectiu,
els verbs, etc. Bé, i passo així, i estic passant només per sobre perquè veieu com està organitzat i també perquè veieu el nostre objectiu amb aquest annex, que era bàsicament englobar d'una manera força neta, creiem, tots els continguts teòrics que s'han d'aprendre en aquest nivell. I ja està, aquí s'acaba el llibre amb l'annex i torno a compartir la presentació. D'acord, fins aquí era el llibre de l'alumne, que us hem ensenyat en PDF. Llavors passem a la guia didàctica, que inclou les orientacions pel professorat i el solucionari. La Maria ja ho ha explicat per sobre, però bàsicament hi ha una explicació de les activitats, orientacions pel professorat, idees per anar més enllà, en alguns casos fins i tot potser alguna informació material necessari per resoldre certes activitats. I això ja ho havíem comentat, hi ha certes pautes en relació amb temes de fonètica perquè el professorat adapti els continguts en la varietat dialectal o en el territori allà on estigui fent servir el llibre. En aquest cas no us ensenyo un PDF perquè no el tinc bàsicament, però passo a les transcripcions dels enregistraments. D'acord, al llarg de tot el llibre hi ha 72 enregistraments que simulen les veus dels personatges, dels 8 personatges que us hem presentat, llavors programes de ràdio, podcast, notícies, diàlegs entre altres persones, també hi ha algunes cançons d'alguns grups catalans, etc. Llavors, d'una manera molt senzilla, al web hi ha tots els enregistraments, és a dir, les pistes de so enumerades, com us hem ensenyat, que el professor s'haurà de descarregar, i el PDF, que ara us ensenyo, amb les transcripcions de tots els enregistraments. I al llibre, com ja us he ensenyat també, a totes les activitats de comprensió hi ha el número de pista que el professor ha de buscar per completar l'activitat. Llavors, us ensenyo el PDF molt breument perquè realment és molt senzill. El PDF de les transcripcions, que és aquest. Com veieu, també hi ha el codi de colors que s'aplica al llibre, és a dir, el bàsic 1 és el blau, el bàsic 2 el magenta i el bàsic 3 el verd. I ja està. Com veieu, és un document molt senzill, bàsicament amb els textos que es corresponen amb les pistes de so. Llavors, si el professor o professora decideix o necessita el text per completar l'activitat o si després vol escoltar la pista de so mentre l'alumnat llegeix els textos, doncs aquí té el codi també amb el numeret que ha de buscar. Vull dir, és una cosa molt senzilla. I passo a l'últim material i, de fet, a l'última part de la presentació, que és un dossier d'activitats complementàries. Llavors, és un PDF també que es pot descarregar del web de Castellnou, que té dues pàgines d'activitats complementàries per cada unitat. Això fa un total de 60 pàgines de material addicional. Passo a ensenyar-vos-la també en PDF. És l'últim material que tinc per ensenyar-vos. D'acord. Doncs aquí el teniu. Com veieu, són activitats senzilles. És a dir, són activitats de llegir, d'escriure i de vocabulari i lèxic. És a dir, aquí en aquest quadern, en aquest dossier, no hi ha activitats, per exemple, de comprensió oral, no hi ha pistes de so, no hi ha activitats de gamificació tampoc. Simplement són activitats senzilles per reforçar o per posar en pràctica o per consolidar tots els coneixements que s'han après en la unitat que s'ha treballat.
passo així ràpid perquè si no ens hi podríem estar molta estona. Però és això. Això és el B1, també, evidentment, hi ha el del bàsic 2 i el del bàsic 3. Però aquí, per ensenyar-vos una mostra, tenim preparat tot el B1. I ja està. Aquest és tot el material que teníem per ensenyar-vos. Espero que us hagi agradat veure-ho gràficament. I aquí s'acaba la meva part i, de fet, la presentació, però en tot cas us passo la Marta, que em penso que farà una mica de tancament. I moltes gràcies. Moltes gràcies, Maria i Helena, per la presentació. Ara, si us sembla bé, com us he dit a l'inici, passarem al torn de preguntes si en teniu. He estat mirant el xat, no n'ha sortit cap, però si teniu algun dubte podeu activar des del micro o fer servir el xat. Bé, doncs, a veure... Vale, comencen a sortir preguntes. Ens pregunta la Magda, les mostres les hem de demanar o les enviareu al CNL? Les mostres les heu de demanar a l'editorial. Al fer la cloenda d'aquesta presentació us deixaré uns contactes des del nostre correu i el nostre WhatsApp i des d'aquí ens podreu fer la sol·licitud. Llavors ja en delegaríem al vostre comercial de zona i tot, i faríem la gestió. Ens pregunten també si hi haurà la versió digital d'aquest manual. I ens diuen que no es pot parlar. Suposo que l'Enrique ens ha bloquejat. Ara es pot parlar. Ara ja es podria, vale. Doncs la versió digital, no, en un principi no. La Marisol pregunta el mateix, que seria el material en línia. I tot en un sol llibre, doncs. Bueno, això és una mica el que explicava l'Helena, que hi ha un llibre per l'alumne i després hi ha tots els recursos pel professorat que seran PDFs i que es descarregaran prèviament enregistrats al nostre web, al web de Castellnou. I també crec que puc parlar. És el que ha comentat la Maria abans, que abans estava dividit, o sigui, eren 3 llibres més prims amb el bàsic 1, bàsic 2, bàsic 3 i aquest està tot junt, o sigui, sí que és tot en un únic llibre, en aquest sentit. Després la Begoña ens pregunta quantes hores es preveu de dedicació per fer el manual. No sé si la Maria o l'Helena ens pot contestar. Sí, en principi la idea de cada bloc, diguem, és unes 40-45 hores, que són les que més o menys duren els cursos. Hi ha algun exercici que ja posa, es pot fer més llarg o més curt, però en principi està pensat per això, perquè es pugui fer tot. Després la Núria Ferrer ens pregunta, els professors tindrem els PDFs per mostrar en pantalla a classe? Això és el que comentàvem, un cop descarregueu el PDF ja els podeu mostrar a classe i tot. Simplement els tindreu al web de Castellnou, però estaran per docents enregistrats. Llavors és important que us creeu un compte al web de Castellnou. La Montserrat imagino que diu que és una llàstima el tema del digital, que no hi hagi opció en digital. Això a nivell editorial ja en parlaríem. I la Marina ens pregunta sobre el preu per l'alumne. Doncs el PVP està a, si no m'equivoco, 34,90. Diria que ara us ho... Sí, 34,90 el PVP. I mira, amb el tema del digital, la Dolors Rius, que és la directora editorial de Castellnou, ja ens diu que tindrem un LD per projectar el llibre, una llicència digital. Així que sí, estarà en digital. La Montserrat Varela aixeca la mà. Vols parlar amb micro, no? Sí, ara sí que puc parlar amb micro. Sí. Això de la llicència digital és molt important perquè i que no només sigui en PDF, que sigui també interactiu.
o sigui, que es puguin tenir els àudios a través directament des del llibre, etc. no? Sí, O sigui, per això no entenc què vol dir la Dolors amb la llicència digital. Vol dir que hi haurà un llibre digital o només hi haurà llicència per a un PDF? Bon dia. Vale, doncs ja ho diu la Dolors. Estic aquí. Bon dia, soc la Dolors Rius, que estava amagada, diguem, sense càmera, i explico això de la llicència digital. Ja l'any passat, Castellnou ja vam publicar uns manuals, els de l'intermedi i suficiència, amb una plataforma que és a la qual pengem tots els llibres en format digital, que és Blink Learning. Llavors, aquest manual el tindrem, com toca, cap a mitjans de setembre, perquè ara tot just l'hem acabat per passar-lo a impremta. Necessitem ara unes setmanes per passar-lo al format digital. I en aquest document digital el que hi teniu és el que dieu. Els àudios ja estan a la pantalla, només cal fer clic sobre la icona àudio i ja ho tens, o els vídeos, etc. El que quan em demaneu digital no és un format HTML que permeti fer activitats interactives. O sigui, el format, tal com ara estem treballant a Castellnou, està pensat més per a ús del professorat, perquè puguin projectar el material a la pantalla, a l'ordinador, el que hi hagi a l'aula, i després que els àudios estiguin allí. El posarem amb un preu perquè si el voleu treballar amb els alumnes amb aquest format PDF, també ho pugueu fer, però les activitats, per dir-ho d'alguna manera, no es poden escriure en aquest document. No s'obre un espai amb una activitat interactiva, una autocorregible i tot això. Almenys en aquest moment, si ens ho demaneu i veiem que realment ho podrem comercialitzar, perquè al final tot és un tema de costos, ho podem valorar per fer-ho més endavant. Però sí que ara el compromís editorial, per resumir-ho, és que a mitjans de setembre tingueu els docents que feu servir el material, la llicència digital, perquè sigui més pràctic de treballar amb els vostres alumnes amb aquests elements de projecció i de tenir els àudios o vídeos, el que porta el manual, a mà. Espero haver contestat el dubte. Sí, perfectament. Per mi sí, perquè és el que demanava. Podem enviar una factura de 339. Doncs si voleu seguim amb les preguntes, tenim l'Àngels Alfonso que ens diu: els que som professors de català a l'exterior també ens podem enregistrar per poder tenir accés al PDF? Sí, no hi ha cap problema. Al web de Castellnou us podeu enregistrar tots i totes, sense cap tipus de limitació. I ens pregunten sobre el preu que té el dossier d'activitats complementàries. No té cap preu. És el PDF aquest que podreu descarregar un cop us heu enregistrat al web de Castellnou. I la Montserrat, que reafirma que el que diu la Dolors és el que ella volia saber. Plataforma Blink Learning. No sé si algú més té alguna... Perdona, Marta, hi ha un petit aclariment amb això dels centres a l'estranger. Els que esteu treballant a centres a l'estranger, la llicència de professor la donem gratuïtament sempre que els alumnes comprin els materials. Això és un tema obvi, no? Si no, nosaltres som empresa privada que ens autofinancem, diguem. Llavors, aquí els que treballeu a Catalunya, al Principat o a les Illes, un territori, diguem, on els alumnes tenen fàcil la compra del material en paper, sempre que el professor, la docent, indiqui que treballa en un centre, del tipus que sigui, i que els alumnes compraran aquest material, de forma gratuïta l'editorial proporciona la llicència digital on hi trobareu tot. Jo abans he dit els àudios, però veureu que en aquestes llicències també hi ha... És una llicència de professor, que és diferent de la llicència d'alumne. L'alumne no té tots els recursos que té el professor, no tindrà la guia didàctica amb les solucions, etc. Només tindrà els àudios, el material que necessita realment per poder treballar amb aquest manual. Per tant, en els centres a l'estranger, i aprofito els que ara sou aquí, hauríeu de fer comprar la llicència digital als vostres alumnes.
I d'aquesta manera els docents tindríeu la llicència professor gratuïta. Això, a l'hora d'enviar-nos a l'info, al correu, dient estem interessats en adquirir aquest material, haurem de comprovar que realment hi ha alumnes darrere. O sigui, donem la llicència sempre que hi hagin alumnes que comprin la llicència alumne. D'acord? Però això ho treballem cas a cas i la nostra voluntat és arribar al màxim de docents i d'alumnes, siguin on siguin, evidentment. Ens pregunten també, Dolors, que jo crec que la pots contestar tu, aquesta també, si està disponible a llibreries i al manual. Està impremta ara. Durant el mes d'agost, a l'agost nosaltres tanquem per vacances fins al 23, crec. A finals d'agost arribarà a llibreries, amb la idea de que quan tothom ja torni de vacances, a principi de setembre estiguin tots els punts de venda, on normalment es troben aquests materials de català per adults. O sigui, principis de setembre. Fins i tot si ens demaneu mostres, ja també amplio la resposta, us les enviarem perquè us arriben a principi de setembre. Des que ara molta gent ara no hi és a casa i llavors a vegades és que et retornen i tal. O sigui, el que tenim establert per difondre, per fer arribar els materials a qui ho demani és a partir de l'1 de setembre. Seguim amb les consultes. Tornem al tema de la llicència digital. Ens pregunten si hi ha llicència digital per a alumnes. Sí, aquest mateix document, que és un PDF del llibre, però que té un menú de navegació, que pots veure una pàgina, pots veure les dues, pots posar-hi anotacions, pots navegar més ràpid, etc. Que si aneu a Blink Learning, on hi ha manuals d'altres editorials d'altres llengües, de francès, d'anglès, etc. Per tant, és una plataforma que funciona i bé, sense cap problema. Doncs els alumnes poden comprar la llicència i la poden comprar tant directament a Blink Learning com a nosaltres. I llavors, si ens ho compren a nosaltres, al correu els enviem un enllaç on podran activar el manual al seu ordinador. Bé, el seu ordinador, tauleta o fins i tot mòbil. Funciona amb qualsevol aparell. I ja seguint amb les consultes de la Montserrat, també ens pregunta si pot fer una comanda directament a l'editorial des d'Alemanya. Des d'Alemanya? Sí. L'únic que hi ha en el tema són els ports, el transport d'aquestes comandes a l'estranger. Doncs hem de quantificar, mirar a l'agència de transport què és el que pot costar. De totes maneres, també hi ha llibreries, em consta, a Alemanya, a Europa, que treballen amb els manuals de català. Podem fer que ens ho demani, nosaltres amb els nostres distribuïdors, alguns dels quals tenen clients, llibreries a Europa, doncs podem mirar de fer-ho més fàcil i menys costós. Després, la Núria Ferrer ens pregunta si tenim previst fer un manual també per al nivell A1. A la U és un nivell que ens ho hem plantejat diferent. És un nivell d'alfabetització, requereix un altre plantejament i ara en aquests moments, la veritat, honradament no el tenim ara com a material per encarregar i tenir-lo disponible en els propers 1 o 2 anys. El pla de novetats no l'inclou en aquest moment. No sé si algú té alguna pregunteta més. Amazon. Veig que Amazon no podem evitar. Amazon no depèn de nosaltres. Tots els distribuïdors acaben servint a Amazon. Nosaltres intentem treballar amb llibreries. Per això us deia abans de buscar el distribuïdor que treballi per països, que en tenim, el Cauce, n'hi ha diversos. Arnoia és un altre distribuïdor que també treballa amb diferents llibreries i bé, podem mirar de solucionar que no sigui venda a través d'Amazon, evidentment. Però Amazon, en última instància, ja sabem que hi serà.
Vale, doncs veient que crec que ningú més té dubtes, si us sembla bé ja faríem el que és la cloenda de l'acte. I, bueno, de part de l'editorial, el grup d'autors, l'Helena, que moltes gràcies per haver assistit en aquesta presentació i desitgem que us hagi interessat el que és el nou manual del nivell A2 i que, bueno, el que us he dit una miqueta a la Dolors, que si voleu demanar-ne mostres, ara us deixaré en el xat, a veure, el que són les nostres dades de contacte, que hi tindreu el que és el correu de Castellnou, el nostre web i el número de mòbil pel WhatsApp. Ens podeu demanar per aquí tot el de les mostres i, com bé ha dit la Dolors, a partir de setembre us les faríem arribar. I ara sí que desitjar-vos a tots i totes unes bones i merescudes vacances i esperem veure-us aviat. Moltes gràcies.